Bueno, això que veieu és un projecte de poblat al medieval, qual estem construint aquí al poble de Cànoves, l'associació Gesta Regnorum, i bueno, ens dediquem sobretot a dur a terme activitats relacionades amb, amb l'edat medieval, sobretot eh, segles XI, eh, X, etc i a més a més de, de recrear les construccions també eh, duem a terme la reconstrucció de la vida militar, de la vida civil, eh, a més a més de, de, de recrear el que seria el combat, no? doncs també eh, volem, volem fer activitats relacionades amb com vivia la gent fora de la guerra, és a dir, eh, com cuinaven, com, com era el seu dia a dia en, en general. En aquest aspecte doncs, tenim gent a la nostra associació que, que du a terme diferents oficis, com poden ser la forja històrica, eh, la talla de fustes, eh, cosir, teixir, etc. Jo sóc la tasada del grup, aquí estem construint el mur de la casa, Eh, primer de tot hem disposat unes canyades verticals eh, en les quals hem entrellaçat unes altres horitzontals eh, de la mateixa forma que faríem per exemple un cistell, etc amb l'utilitat que un cop fiquem el fang eh, ens serveixi de guia i, i el fang hi quedi adreït. Ja llavors, a l'hora de fer el fang eh, el barregem amb palla per tal de que tingui més consistència i llavors conforme anem, anem disposant el fang, un cop se'ns ha assecat aquesta part i, i n'hem de ficar de nou, el que fem és mullar-lo abans de ficar el fang nou a sobre per tal de que les dues parts quedin, quedin de forma homogènia. Bé, la nostra associació es diu Gesta Regnorum, que està escrit en llatí i voldria dir la història dels regnes. I ens dediquem, bueno, el nostre objectiu com a, com a associació és eh, recrear tota la vida de l'edat tan antiga com medieval fins a arribar a l'edat contemporània. És a dir, ens volem, volem escampar-nos per tots els camps de la història. Tot i això, com fa poc que hem començat, ara mateix ens dediquem sobretot a èpoques medievals, és a dir, vikings, normans... De moment podem oferir aquestes activitats.